Hola, avui us porto una classe perquè no ens pugi gaire la temperatura. Una classe per aquests dies de tanta calor que ens ve de gust moure'ns, però no ens ve de gust suar, o sentim que el cos potser està cansat, la pressió, el sucre baix. Doncs per sentir-nos molt, per anar avançant a poc, a un ritme tranquil, sense pressa. Una classe per sobretot això, deixar anar la pressa. Així que som. Començarem de genolls, a la postura de nen. Separaré una miqueta les cames per tenir espai per al tronc i baixaré deixant les mans endavant o inclús creuades. Recolzo el front a terra. Això em servirà per començar a deixar el control. Em permeto aquí respirar, sentir, observo quin és el punt de partida. A poc, si tinc els braços creuats, els aniré estirant. M'aniré incorporant, sense pressa. La pressa, treballem avui per deixar-la anar. M'emportaré els genolls una miqueta endarrere, buscar una quadrupèdia una miqueta separada. Clavo puntetes dels peus, i m'emporto glutis endarrere, braços ben estirats. A l'exhalar començo a arrodonir mentre m'elevo i acabo allargant a la planxa. Activo cremallera, activo les mans contra el terra i torno inhalo endarrere i exhalo, arrodoneixo. Acabo obrint. Al teu ritme, vas sentint com es va activant el cos sense pressa, sense pujar temperatura. Super, torno al centre, recullo les mans i des de la quadrupèdia base m'emporto les mans cap a la dreta. Planto els ditets fora de la màrfega i començo un cat back. Inhalo, arquejo, exhalo, arrodoneixo empenyent les mans contra el terra. Inhalo, arquejo columna, exhala, arrodoneix. Sent com es va despertant la musculatura de la columna. La columna en si, cada vèrtebra, cada articulació. Les sensacions diferents d'aquest gat vaca, si estàs acostumada a treballar-lo. Torno al centre, m'emporto la cama dreta cap al costat, planto el peu i acabo d'enviar les mans en aquesta direcció. Vigilo que no deixo que el cul se'n vagi endarrere, mantinc en aquesta mateixa línia. Puc anar amb les mans al peu, puc mantenir-les a terra. Torno a poc amb les mans cap al centre, mantinc les cames i inhalo, creixo.
recolzo la mà, me l'emporto, obro al lateral. Assegura't que el braç esquerre es manté elevat, que no se'ns va col·lapsant per davant de la mirada. Per això sovint ajuda que la mirada se'n vagi al sostre, així sí que m'he de mantenir aquí ben col·locada. Inhala, torna al centre, reculls el taló cap a tu, deixes els dits cap enfora, extens els braços i baixes cap al lateral a buscar un garre 2 de terra. Sento la força que transmet el garre 2, treballo aquesta alineació, activo els bàndals, però m'ho agafo sense pressa, en calma. I torno al centre, baixo mans, entro genoll a terra i deixo que s'obri a poc al costat, treballar la granota. Col·loco avantbraç o inclús puc acabar d'estirar-me si m'és còmode. Sempre treballo escoltant. El que volem quan us ensenyem una postura és donar-vos una opció i que vosaltres l'evolucioneu dins de les sensacions del vostre cos. I segur que cada dia serà una sensació diferent. Per tant, cada dia l'anem adaptant. Amb l'exhalació, activo bandes, sol pelvià, melic i començo a tancar. Peu, genoll, i vaig fent camí cap al centre. Vaig a l'altre costat, m'emporto les mans cap a l'esquerra. I des d'aquí, inhalo, arquejo, exhalo, arrodoneixo. Empenyo bé, les mans contra el terra. Torno al centre, m'emporto la cama esquerra al costat i acabo de caminar les mans direcció peu. Vigilo, com dèiem abans, que no tiro el cul endarrere, queda alineat cadera, genoll, peu. 4. Torno passet a passet al centre, inhalo, vaig amunt, creixo. Exhalo, lateral, recolzo la mà, m'estiro, mantinc costelles dretes obertes, com dèiem abans, no col·lapsa l'espatlla, no col·lapsen les costelles, mantinc aquesta obertura lateral. Inhalo, torno al centre, obro braços als costats, recullo taló cap a mi, dit cap enfora. Baixo el darrer 2 de l'estra. Generalment al darrer 2 jo sempre us convido a que la mirada se'n vagi en la direcció de la mà delantera. Per mi el darrer 2 ens implica una observació del terreny, mires cap a on ve el teu camp de batalla, que no es refereix a un camp de batalla de violència, de guerra, sinó de què tens per davant, quins són aquells obstacles que he de superar, potser ara mateix, físicament, mentalment, què estic digerint, però també al llarg del dia. Saps que per nosaltres la màrfaga
és el lloc on van sortint aquells pensaments, aquelles coses que són importants per nosaltres i que van apareixent dins del moviment, de la pràctica. Des d'aquí, torno al centre, baixo mans, col·loco genoll a terra i vaig obrint al costat, a poc, buscant la nota, em col·loco, respiro. Vigila aquí també que ens volem posar còmodes, però a vegades la comoditat és arronsar-nos i no, volem continuar donant espai a les cervicals, espai al tronc, espai que ens mereixem, poder respirar lleugeres. I a poc vaig tornant, peu, genoll, fins al centre. M'incorporo i canvio cap a quatre potes. Des de quatre potes estiro cap a esquerra, planto la planta del peu dret a l'interior de la cuixa. I vull que t'agafis avui de les mans al genoll, barbet del pit, i a l'exhalar vagis baixant, arrodonint columna, com si volguessis anar a portar el front al genoll. Torno a articular la columna amunt, m'agafo del peu dret, dit gros, cantonada, turment, si em va millor, mà esquerra a terra per donar-me suport i estiro aquí. Miro de mantenir allargament de columna dins de les meves capacitats. Si necessito arronsar una cama, miro d'arronsar-la de terra, que em doni una mica més de facilitat a la base, segueixo asseguda sobre els isquions, no sobre els glutis. I amb l'exhalació vaig articulant la columna, vaig baixant, recull, fins a terra, acabo d'apropar la cama cap a mi. Amb l'exhalació obro al costat. Si veus que agafar-te del peu, del turmell, és massa, flexiono el genoll i m'agafo del genoll. I vigilo aquí que sovint quan obro, treballo aquesta obertura de caderes amb diverses postures, tinc la tendència a apretar mandíbula, com a compensar aquesta vulnerabilitat d'obrir caderes, d'alliberar emocions, d'ensenyar l'os del pubis, els genitals. Moltes vegades apretem dents, alliberem aquesta pressió a la mandíbula, la deixo anar. Torno la cama i em poso a poc sobre el costat esquerre i panxa avall, faig una croqueta. Estiro, braç dret al costat i roto sobre l'espatlla. Puc aportar-me la cama esquerra una miqueta endarrere, puc plantar el peu, puc recolzar el cap, puc posar un totxo, el que em sigui més còmode. Torno, panxa avall, mans als costats, inhalo, arquejo, columna, montge de cobra. Em quedo 4, 3, baixo una miqueta, mantinc el pit obert. 2, baixo una miqueta, alçada les costelles. I 1, acabo de baixar.
clavo puntetes dels peus i activant els braços me'n vaig. Torno a postura segura. Abans he estirat la cama esquerra, ara estiro la dreta. Planto la planta del peu a l'interior de la cama. Inhalo i exhalo. Baixo mans al genoll per veure el pit, arrodoneixo. Inhalo, torno a articular la columna. Col·loco mà dreta al costat, em donarà suport. Mà esquerra s'agafa del peu o del turmell i estiro. Sentim sensacions d'un costat a l'altre, similituds, diferències que m'explica el cos. Amb l'exhalació articulo columna, vaig baixant. M'acabo d'emportar la cama cap a mi i obro al costat. Recorda que pots obrir amb la cama estirada. Mira que la cadera contrària no s'alegui. No vull portar la cama a terra i deixar que l'altre costat se m'aixequi. Si és massa, flexiona genoll, com has treballat a l'altre costat. I vas baixant. Deixes en la cama, et poses sobre el costat esquerre. Fas la croqueta, panxa avall. I estirarem el braç esquerre al costat en forma de T, el palmell mirant cap a baix. Roto una miqueta endarrere. Agafo la variació de les cames, que em sigui més còmode, la variació del cap. Torna, panxa avall. Estires el braç dret al costat. Flexiona lleugerament el genoll. El colze, perdó. Inhalo, ergueixo a la cobra. I exhalo. 4. 3, baixo l'alçada, mantenint el pit obert. 2, a l'alçada de les costelles, centro les escàpules treballar. I 1, acabo de baixar. Col·loco mans a cada costat, trobo puntetes. I exhalo, desfaig. I busco de nou la postura de balança. Genolls junts o separats, aquí ho deixo triar. Emprenyo braços endavant, creu si ho necessito, recolzo al front. I queda't aquí sentint les postures que t'escasen en el passat. Observa si hi ha alguna que t'estaca per sobre de les altres, que et crida l'atenció. Si hi ha alguna part del cos que destaca. I gaudeix d'aquest moment tant com vulguis. Namasté.